No oblidem que el Ramon va ser catedràtic d'Hisenda Pública dels primers de la Facultat d'Economia i Empresa, on ara estic de degana. Abans havia estat a València. Des de la facultat i també des del Servei d'Estudis del Banco Urquijo va promocionar moltíssim tots els estudis d'economia aplicada a Catalunya. És el primer que fa els càlculs de balança fiscal, amb el seu llibre La balanza de pagos interior, em sembla que és de l'any 60, dels 60s. Encara avui dia es cita en aquests articles que ara es publiquen en anglès, que es calculen balances fiscals de Catalunya, es cita que el precursor d'aquest tipus d'estudis ja va ser Ramon Trias Fargas als anys 60. I després tota la seva faceta com a polític. Una mica, quan t'imagines aquells primers governs dels anys 80, aleshores, i sense desmereixer els actuals, sí que penses que la paraula govern dels millors era bastant adient. Llavors, bé, el que jo volia comentar és que una mica el que jo he viscut més recentment ha sigut tot el procés de negociació del darrer Estatut d'Autonomia i del darrer sistema de finançament. I clar, el que impacta de rellegir aquesta obra és que 26 anys després vegis com sembla que la història es repeteix. Quan el Ramon Trias Fargas explica les negociacions de la Constitució espanyola i de l'Estatut d'Autonomia del 79, realment t'aboca exactament, fil per randa, de manera molt semblant el que va passar amb la negociació de l'Estatut del 2006 i del sistema de finançament que hi ha incorporat en l'Estatut que tenim actualment vigent. Llavors, ell advertia una cosa, i que són unes paraules que, clar, llegides ara, amb el context actual de com tenim la Generalitat de Catalunya, veus lo premonitòries que eren, no? Diu, des del primer dia la gent de Madrid comprèn que la manera més eficaç d'escanyar la nostra autonomia passa per fer-nos el pacte de la fam. Una autonomia sense diners és com un ciclista sense bicicleta i és just reconèixer que per motius diversos nosaltres no hem sabut combatre aquesta estratègia. Clar, quan tens una Generalitat de Catalunya, una situació econòmica amb un atur del 18% i una Generalitat de Catalunya obligada a uns ajustos pressupostaris duríssims, doncs sembla que hem arribat al cap del carrer del que el Ramon Trias Fargas fa 26 anys ja anava preveient. Llavors, quan ell parla de, quan es remunta, el Josep Maria Cullell ha parlat de la concreció del que es va pactar en l'Estatut, que va ser després com es concretava en un sistema de finançament, és a dir, com ara la negociació aquesta darrera del 2009, de què ens acabava tocant del sistema de finançament, que de fet, com ell deia, malgrat l'Estatut que s'havia aprovat, que no era gaire favorable i que no teníem sobirania fiscal perquè Catalunya no tenia la recaptació dels impostos, ell va proposar una manera de calcular el que ens tocaria que l'Estat ens donés, que era equivalent al que li tocava al País Basc, amb la diferència que en lloc de ser, en el cas dels bascos, ells que calculaven el cupo a pagar d'aquesta manera, era fer la inversa de la fórmula per calcular el que ens tocaria cobrar a nosaltres, i que són aquests acords que s'aproven en una comissió mixta de valoracions i que després no es van complir. I sembla que, bé, allò que acaba passant, el paper mullat de les negociacions i el que es va aprovar en una comissió mixta, doncs després les Corts espanyoles no ho van ratificar amb uns pactes que hi va haver entre la OCDE i el PSOE. Bé, llavors, anant una mica més abans en el temps, quan ell parla dels errors en la negociació de l'Estatut d'Autonomia, sobretot en la negociació a les Corts espanyoles, o sigui, la negociació a Madrid de l'Estatut que portaven els negociadors catalans aprovat a Sau, segons ell, hi ha dos errors principals que es van cometre. El primer és deixar per al final la negociació del finançament a la Moncloa. Llavors, què passava? Que amb tota la resta ja acordada
clar, els parlamentaris catalans, si havien pactat tota la resta, no podien tornar a casa amb les mans buides, només perquè no ens faltava tancar aquell tema, no? O sigui, aquell tema que deixes pel final, el negociador ja està sense energia, amb el darrer alè i sense força per imposar-se. I després tens un altre problema, que és la por al fracàs, la por a retornar a casa amb les mans buides. Llavors, clar, això recorda molt el que va passar amb l'Estatut del 2006, que portàvem mesos de negociacions, que semblava que allò de les competències ja s'havia tancat, que si excloents, no excloents, aquelles fórmules que... Però ens quedava el tema del finançament, i aquell Nadal recordo que llavors va sortir un document del Solbes que era duríssim i que és el que va acabar sent el que es va acabar més o menys posant a l'Estatut, no? Però clar, era el que quedava per tancar el finançament, i aquella pressió de que portes no sé quant de temps perdent el temps amb aquestes discussions i amb aquestes negociacions, ara no tornaràs a casa amb les mans buides, i la pressió més, en el cas de l'Estatut del 2006, doncs la pressió dels empresaris, el boicot que hi va haver del cava aquell Nadal, això ho hem d'acabar ja, això ho hem de tancar ja, no? Aquest és un error que ell en parla, de quan es va negociar l'Estatut aleshores, i que, bueno, 25 anys després es repeteix de manera bastant semblant. I després el segon error que ella esmenta és la manca d'unitat en el camp català de la negociació, i diu que la divisió era bàsicament entre representants nacionalistes i representants del PSC-PSOE, els quals consultaven les seves postures amb dirigents del PSOE, no? Que això es torna a repetir igual, o sigui, tenim el president, que aleshores no era president, que era el ministre Montilla, que anuncia l'endemà mateix d'haver tancat un acord al Parlament de Catalunya, doncs anuncia les esmenes, i després les negociacions que es feien a Madrid seien a l'altra banda de la taula, els dirigents del PSC. I després la segona, entre els mateixos nacionalistes, entre els que volien un estatut el millor possible, però sobretot quan abans millor, acabem ja aquest tema, tanquem-ho, tinguem un estatut, i els que, com Trias Fargas, creien que més valia un estatut més sòlid més endavant, i canviar el pes de la pressió. La pressió l'havien de tenir ells perquè havien de resoldre el cas català, no es podia tancar el procés de transició democràtica espanyola sense resoldre el cas català. En tot cas, posa-li el pes de la pressió als altres, no te'l creguis tu, que tu tens el pes de la pressió de resoldre un problema, no? I això també es va repetir en la negociació darrere de l'Estatut, no? En tot cas, la pressió per ells, vull dir, no hem pactat un estatut al Parlament de Catalunya, no hem aconseguit aquells mínims irrenunciables, doncs no acceptem que s'ha fracassat, no? Al final hem acceptat que s'ha fracassat al cap d'uns anys igualment, i després de la sentència del Constitucional, i etcètera, no? Però bé, l'Estatut ja el tenim, és vigent i està aprovat. Llavors, bé, això pel que fa a la part més política, no? Pel que fa a la part més tècnica, la del propi finançament autonòmic, doncs en el llibre, i sobretot en el primer capítol, la idea central que defensa Trias Fargas, sense citar explícitament el concert, és de fet eminentment política. No hi ha sobirania sense la capacitat de cobrar impostos i de controlar la despesa pública. Tota fórmula d'autonomia és una qüestió de sobirania, i la part fiscal és la pedra de toc de si realment hi ha autogovern o no n'hi ha. Llavors ell parla de dues opcions que té un estat compost, que en diuen ara, abans en deien estat descentralitzat, i són dues opcions, no? Una són les unitats polítiques que s'ajunten en peu d'igualtat, cadascuna d'elles recapta els seus impostos i es posen d'acord en quina és la part que donaran per les càrregues comunes de l'Estat, com la diplomàcia, la defensa, el que sigui, o bé la part de recaptació que correspon a l'Estat per fer front a les seves càrregues comunes. Aquest seria un model de sobirania fiscal, que és el que es va seguir al País Basc. I l'altre és el que ell en diu unitarisme descentralitzant, que a mi m'ha fet molta gràcia aquesta manera de definir-lo, no?
unitarisme subordinant o unitarisme descentralitzat, en el que és l'Estat el que recapta i el que dona els diners per finançar les necessitats de les administracions subcentrals. Aleshores, entre aquests dos models extrems, evidentment, hi ha models intermitjos. Per exemple, tenim el model de la Confederació Suïssa, en què per la Constitució es reparteixen uns impostos, estan en mans dels cantons i uns altres estan en mans de la Confederació. O en el cas dels Estats Units, trams dels mateixos impostos. Però trams vol dir trams sencers, és a dir, una part de l'IRPF és de l'Estat i una part de l'IRPF és federal, perquè ara amb el tema de la cistella d'impostos podem pensar que tenim això, però no tenim això, perquè la recaptació, l'impost no està fragmentat, la recaptació és única, és central, és de l'Estat, i després a través d'una fórmula figura que tenim una cistella d'impostos que ens avancen, però també hi ha uns fons de transferència o d'anivellament que te la poden disminuir. Llavors, clar, en el model que es va optar, en el model espanyol, és asimètric, o sigui, a Euskadi i a Navarra se'ls ha donat el model de sobirania fiscal, confederal totalment, a l'extrem, i els altres estem en un model d'unitarisme subordinant. O sigui, per molt que hagi anat evolucionant, i ha anat evolucionant amb més participació en la cistella d'impostos, estem en un model en què qui fixa quants diners li toca a cada comunitat autònoma és l'Estat per mitjà d'una llei orgànica que és la LOFCA. I són les altres, les 15 comunitats de règim comú més Ceuta i Melilla, que se'ls aplica una fórmula que és la mateixa per totes i que diu a tu et tocarà tants milions i a l'altre li tocarà tants milions d'euros. Llavors, totes les negociacions, clar, ja remunta no només a la negociació de l'Estatut del 79, sinó també l'Estatut de Núria. I en totes les negociacions estatutàries que ha viscut Catalunya, des de la Segona República, sempre ha acabat triomfant la segona opció. Sempre és l'Estat, l'única administració amb sobirania fiscal, que acaba determinant quines són les necessitats de despesa de les comunitats autònomes. En aquest sentit, val la pena també parlar de l'Estatut de Núria, perquè l'Estatut de Núria també preveia un model amb sobirania fiscal per la Generalitat de Catalunya on només es cedien uns impostos, que eren els impostos indirectes per finançar els serveis generals de la República, però la resta d'impostos els havia de recaptar la Generalitat de Catalunya. Aquell estatut torna de les Corts Espanyoles, en aquest cas amb una consulta prèvia, un referèndum previ a Catalunya, però torna de les Corts Espanyoles amb el model invertit. És l'Estat que cedeix a la Generalitat certs ingressos, que aquests ingressos no podien superar el cost dels serveis cedits. I el cas de l'Estatut del 2006 és molt semblant al de Núria, més que no pas al del 79, perquè l'Estatut del 79, i val la pena recordar-ho, i segurament el Josep Maria també ho podrà recordar molt millor que no pas jo, l'Estatut del 79 ja no va sortir de Catalunya amb la proposta semblant a la sobirania fiscal o al concert. Ja no hi va haver majoria catalana per fixar un sistema de sobirania fiscal en l'Estatut de Sau. Tenien majoria el PSC, PSUC i UCD. Convergència i Esquerra no feien majoria, encara que van defensar en aquelles negociacions, i em sembla que era el Macià Alavedra el que representava Convergència, i Esquerra no ho recordo, però en aquell moment ja no van guanyar, ja no va sortir d'aquí així. En canvi, l'Estatut del 2006, quan s'aprova el 30 de setembre al Parlament de Catalunya pel 90% dels diputats i diputades del Parlament de Catalunya, sí que ja incorpora, per això quan es parla de... quan m'has fet gràcia quan dius no és nou això del concert, no és una proposta nova, no, és que l'hem anat tenint repetides vegades. El Josep Maria esmentava aquest llibre blanc que va fer la Generalitat amb aquesta proposta. Després hi va haver una comissió pel concert, o sobre el concert, o d'estudi del concert als anys 90 al Parlament de Catalunya, que també va emetre unes conclusions en què també proposava un concert solidari o cooperatiu, em sembla que li van dir en aquell moment. Bé, doncs l'Estatut que aprovem en el Parlament de Catalunya ja era un sistema semblant al concert, amb la diferència d'incorporar també solidaritat.
Recaptava en principi l'Agència Tributària de Catalunya tots els impostos i bilateralment amb una comissió mixta s'havia de fer una aportació pels serveis i competències de l'Estat i una altra per la solidaritat amb les altres comunitats autònomes. Bé, i ara doncs, sembla que el que tenim és un quart intent. Si parlem de 3 intents amb sistemes semblants al concert, tindríem Núria, tindríem l'Estatut de Sau, en el que ja no vam aconseguir ni tan sols sortir de Catalunya amb la proposta, i l'Estatut del 2006. I ara tindríem un quart intent, la proposta de pacte fiscal, similar al concert, amb què Artur Mas es va presentar a les eleccions al Parlament de Catalunya el novembre del 2010 i va guanyar les eleccions. Llavors, la pregunta crec que ens hem de fer tots és si realment Catalunya tindrà força per trencar aquest malefici al qual sembla condemnada, o bé un darrer fracàs serà l'esperó per iniciar el procés d'autodeterminació, l'exercici, per iniciar l'exercici del procés d'autodeterminació de la nació catalana. Llavors jo ho esmento en el pròleg perquè em va fer molta gràcia quan ho vaig llegir a les memòries de l'Arzallus, que el Ramon Trias Fargas ja en un míting l'any 80 ja va parlar de l'estat català i ja va provocar una mica de terrabastall en les files del seu partit. Va ser aleshores, preclar i premonitori com ho fou amb la previsió del futur de les finances del govern català, la qüestió queda oberta i em sembla que només el temps i la voluntat del poble de Catalunya ens ho aclariran. Gràcies.